Hola, nins i nines! Segur que molt de vosaltres haureu notat que qualque cosa ha canviat a l'ambient. Aquella calor que feia fins ara ja de cada vegada va desapareguent i mos trobarem que hi haurà més dies de pluja i de sol. Sabeu qui està molt content quan passa això? El caragol i els bolets. I sabeu per què se produeix? Perquè ha arribat la tardor. Quan arriba la tardor, els arbres muden de color. Les seves fulles van tornant de color marró i comencen a caure empeses pel vent. Voleu que cantem una cançó de la tardor? Sí, però primer hem de recrear un aire de tardor. Per què no començam fent gotes de pluja? Vinga, preparam un ditet i picam en el palmell de la mà fent com a gotes de pluja. Feim plau, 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 plau. Ara amb dos ditets. Plau, plau, plau. Ui, de cada vegada plau més. 3 ditets. 3. Així, molt bé. Ara 4 ditets. Plau, plau, una bona tempesta. Plau, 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 plau. I la cançó diu així. Plau, plau i plau, plau i fa sol. Plau, plau i plau, ja desperta el caragol. Plau, plau i plau, plau i fa més fred. Plau, plau i plau, a la fi surt el bolet. Quan arriba la tardor, el món se torna marró. Quan arriba la tardor, tot canvia de colors. Colors de la tardor. Groc, taronja, vermell i marró. Són els colors de la tardor. Vosaltres, groc, taronja, vermell i marró. Són els colors de la tardor. Benvinguda tardor!